Els castellers de Vilafranca seran els encarregats d'obrir la Diada de Sant Fèlix de dimarts vinent a la plaça de la Vila de Vilafranca del Penedès. Així ho va determinar el sorteig de l'ordre d'actuació que es va dur a terme aquest dimarts al vespre a la capital penedesenca. Una diada en què les colles vallenques ocuparan la segona i la tercera posició respectivament. Primer actuarà les Joves de Valls, mentre que tot seguit ho farà la Colla Vella. Els Minyons de Terrassa, que tornen a Sant Fèlix, ocupant el lloc de la Jove de Tarragona de la darrera edició, seran els encarregats de tancar les rondes de castells. Un sorteig en el que les diferents colles no es van aventurar a ensenyar les seves cartes de cara a l'actuació, sobretot a l'espera d'un cap de setmana prèvia exigent amb les diades del Catllà, l'Arboç i Igualada.